vez esta susurrante voz a nuestra espalda, siempre atenta, siempre vigilante y a la que a menudo ignoramos. Olvidamos quizá la melodía encerrada en las páginas de un libro. Olvidamos tu voz, mujer. L'home i la dona es dreixen incansables i sembren i cullen espigues amb els ulls fixos, sempre en espera d'un senyal que els identifiqui. Masclista és quelcom intolerable en un país avançat com el nostre. I és en aquest sentit que nosaltres, les institucions públiques del país, hem de treballar incansablement i en plena coordinació per erradicar aquesta xacra social. Es precisen més mitjans materials i humans per ajudar a les víctimes d'aquestes situacions i, a més, també mecanismes més ràpids per intervenir davant de les denúncies d'aquest tipus. Amb tot, cal no deixar de treballar a llarg termini, i és en aquest sentit que els esforços en la coeducació dels nostres nens i nenes ha de ser una de les nostres prioritats.